Aquest és el vèrtex geodèsic d'una zona molt emboscada al municipi de les Lloses. És el cim, el punt més alt, 1.206 metres, de Santa Margarida de Vinyoles, on hi ha una ermita un xic més cap a ponent d'aquesta zona. Aquí arribo a endevinar una mica el teulat, que és una autèntica preciositat. Us deixo alguna petita imatge. I a l'altre costat, concretament una mica més a llevant d'aquesta zona, hi trobem un d'aquests arbres monumentals, el Gran Faig, que també val realment la pena de poder-lo veure. I just el tenim aquí al darrere, coronant doncs, aquesta altra zona d'aquesta preciositat. No és que pertanyi cap repte en especial a aquest cim, sinó que senzillament l'hem volgut fer perquè al fer el puig més alt del Lluçanès, el cim comarcal, després el Puig Cornador, hem considerat que també valia la pena acostar-nos fins aquí, més que res per veure l'ermita també de Santa Margarida de Vinyoles. Us el recomano molt especialment tota aquesta ruta perquè realment val la pena. Hem sortit des d'allà baix, des de les Lloses,